Què passa quan es troben un milionari industrial i col·leccionista d'art, com Charles Deering, i un visionari expert en art, com Miquel Utrillo, que construeixen una meravella com és tot aquest Maricel? En aquest llibre hi trobareu la seva història, la seva aportació i 100 anys d'art i cultura a Sitges a través de diversos personatges i de tots els avatars que ha passat aquest gran complex que va canviar radicalment el barri antic de Sitges ara fa 100 anys. Aquest llibre el podeu trobar a la llibreria de la Diputació i a la botiga del Palau Maricel.